L'altre dia em van portar a comissaria. Feia dies que ho pressentia. Em sentia observat. Ja no queden homes com jo, ja no queden homes com jo. Elles es barallen per un petó. Sóc un tio molt ben plantat, surto de casa mudat, totes cauen als meus peus. Les Mosses d'Esquadra totes volen registrar-me. Aquí ja no sé on amagar-me. I a totes les he de contentar. Ja no queden homes com jo, ja no queden homes com jo, per això m'han fotut a la presó. M'han tret de circulació i ara resignació. Aquest estiu, no volia explicar-ho, però vaig fer-me amic de la Carolina G, d'aquí 2 pobles més avall, i clar, ella es va aprendre molt de mi, i jo estic molt acostumat a coses d'aquestes, i s'enamorin i tot això, però em va fer una cançó la noia dolguda i vaig pensar, torna-li, perquè més que res, perquè sóc una persona que tinc educació, que si et fan un compliment, doncs vaig pensar, torna-li, que no s'ho prengui malament, pobra nana.